Convido a ocupar el seu lloc el senyor Joan Vila, que durant mitja hora ens farà una anàlisi de la situació actual a Catalunya. El senyor Joan Vila és expert i coneixedor de la situació energètica a Catalunya. És president de la comissió... Allà, així no ens contaminem. És president de la Comissió d'Energia de PIMEC i CEO de LC Paper. LC Paper és una indústria pionera en la reducció d'emissions i en l'estalvi energètic i això li permet competir en el mercat internacional des de fa bastants anys. Senyor Joan Vila, on som pel que fa a la transició energètica a Catalunya? De moment som aquí i és molt important que siguem aquí, diríem, els empresaris units. I és important que anem tots plegats posant, emplenant tots els buits que tenim en aquest camí tan difícil que estem fent. Abans hem parlat de pedagogia i transversalitat i a mi em sembla que això és clau. És a dir, no som capaços d'engegar una dinàmica que ens favoreixi que Catalunya pugui fer els deures com els hem de fer. I com que avui l'entorn és empresarial, vull parlar amb claus i amb un llenguatge empresarial, sobretot diríem vist des del punt de vista econòmic. Bé, el que tenim és un món que esdevé complexa, diríem, perquè jo interpreto que el model de l'economia mundial està esgotat, ha arribat al final de la seva vida, del seu recorregut, i això ens ha portat que aquesta complexitat ens afecti cada vegada de forma més important, fins al punt que ara ja estem veient que en els propers mesos pot ser greu. I per què això ha passat? Doncs ha passat sobretot perquè l'economia mundial ha fet un mal camí, ha agafat un viarany per resoldre els problemes de l'augment del valor afegit. Recordeu que el nostre benestar és proporcional al valor afegit que fa l'economia, i el que ha fet l'economia, perquè era més fàcil, ho tenia més fàcil, ha sigut per augmentar aquest benestar i per augmentar aquest valor afegit fer un ús excessiu de les matèries primeres. En aquest diagrama Sankey veureu que a l'entrada hi entren 103.000 milions de tones de matèries primeres, bé siguin combustibles o bé siguin minerals o bé sigui aigua o vegetals, i d'aquests 103.000 milions, aproximadament 27.000 els fem servir de forma permanent, és a dir, aquest edifici, de les carreteres, les nostres cases, els nostres productes. 60 i escaig mil els dispersem a l'atmosfera, als rius, als mars o en abocadors a terra, i només el món recicla 9.000 milions de tonelades. Això és una barbaritat. Això fa que, diríem, només de mirar aquest diagrama arribes a la conclusió que la humanitat ho ha fet fatal. O sigui, la humanitat ho està fent realment molt malament. És tan ineficient amb els recursos que fa vergonya quasi bé dir-se humà, perquè tenim molt coneixement i resulta que no l'apliquem aquí. Això l'economia ho ha fet per 1.000 coses, perquè, entre altres coses, jo solo explicar que hi ha la productivitat del capital i la productivitat laboral que estan sempre en conflicte i abusen de la productivitat de les matèries primeres que no es queixa. Tenim la productivitat de les matèries primeres que no té prou força per queixar-se i, per tant, l'abús sobre les matèries primeres ha sigut de consideració. Veient això ja es veu on tenim el problema. El problema el tenim que no hem posat eficiència en el sistema econòmic pel que fa al món de la producció. I això ens porta que, per culpa del canvi climàtic, pel que ens ve a sobre, hàgim de fer uns deures que són ineludibles. I a Catalunya hem de baixar de 5,6 més o menys tones per càpita de CO2, els hem de baixar a 1,7. I això és al voltant del 70%. Però és que, a més, si mirem la mateixa corba, diríem, en matèries primeres, és exactament la mateixa. Per tant, el camí que hem de fer entre tots, i el farem sí o sí,
és el de reduir dràsticament l'ús de matèries primeres via eficiència. I aquí tenim una mica el que ens està passant. És a dir, ens està passant que tenim una societat que se sent còmoda, està confortable i per tant té una inèrcia molt gran a acceptar canvis que li afectin aquesta comoditat. I aquests canvis poden ser no només amb el consum, sinó també, per exemple, amb el paisatge. El paisatge forma part d'aquesta resistència al canvi. Però tots aquests canvis aniran venint a mesura que els problemes es vagin empitjorant. I ja comencem a percebre els problemes per on ens vindran. Aquí teniu el preu del gas i el preu de l'electricitat, diríem, el que ha passat en els darrers mesos. I això és un senyal que les coses van malament. Això és un senyal que d'alguna manera ens recorda el que va passar l'any 78 amb el segon xoc petrolier. Va passar una cosa semblant i allò es va arreglar a base de bufetades i a base de reduir el consum. Sempre que hi ha un fenomen d'aquest estil, diríem, la solució passa sempre per reduir consum, no hi ha una altra solució. I si això ho posem al costat del canvi climàtic, és que és la mateixa cosa. Si ara mirem la mateixa curva en preus, diríem, directes al consumidor, i això és el consumidor industrial, veureu que realment el salt és increïble. El gas s'ha multiplicat per 2, l'electricitat s'ha multiplicat gairebé per 3, per tant, això fa que el món de l'economia en aquest moment tingui un xoc important que pot acabar malament. I, de fet, ja us avanço que el primer trimestre de l'any que ve la inflació de Catalunya pot sobrepassar el 10%. I això, quan passi això, entrarem en un conflicte gros, perquè engegarem una espiral d'inflacionària que ens arrossegarà a tots. Per tant, el curt termini està mal parat, ve malament per culpa que durant tants anys no hem fet els deures. M'explicava abans d'entrar aquí el senyor Fages que els seus projectes eòlics van començar l'any 95. 95. Són 26 anys. És increïble. 26 anys no podent avançar en projectes eòlics. És una cosa que fa pena sentir-la. I per tant, l'única solució que tenim per adequar els preus de l'economia és, 1, reduir consum, 2, més renovables. No tenim un altre camí. I això, tenim la barrera aquesta que fa que estiguem aturats. Estem completament aturats. Ja no només aquest exemple del 95 del senyor Fages, sinó veient qualsevol estadística que tenim d'implantació renovable, veiem que estem aturats. L'últim projecte important es va fer el 2012 i som al 2021. I el més calent a l'aigüera. És a dir, ara mires allà i ja sabem que fins al 2023 no hi ha expectatives de més producció renovable important, perquè qualsevol projecte renovable té una tramitació llarga, té una gestió de 24 mesos com a mínim. Per tant, sabem que ens n'anem en els propers anys amb els deures sense fer. I a sobre, aquests deures que ens marca la Unió Europea, diríem, estan superlluny d'allà on hauríem d'estar. És a dir, si tenim ara sobre tota l'energia que consumim primària a Catalunya, tenim aproximadament una mica més del 5% en renovable, la Unió Europea ens demana que estiguem al 40% aquí. Per tant, del 5 al 40, creieu-me que el 2030 no arribem. No complirem. I ja veurem si el 2040 complirem el del 2030. El fre que tenim és d'una magnitud increïble. Si ara ens mirem el problema, diríem, any a any, quin és el camí que hauríem de fer, quin és l'objectiu que hauríem de fer, veieu que la segona barra, la del 2019, l'energia primària era de 295 i l'energia final era de 165, i fent els deures hem de portar que tant l'energia final com l'energia primària siguin entre 104 i 120 terawatts hora el 2050. Aquest camí l'hem de fer, no ens queda una alternativa que fer-lo.
Diríem, no podem dir, no, jo em resisteixo, és ineludible que hagin de fer això, perquè és que si no morirem econòmicament. Per fer-ho hem de fer-ho de forma buscant quines possibilitats tenim. Tenim unes possibilitats de voltant de 24 terawatts hora en els taulats, suposant que siguem capaços de fer tots els taulats, però inevitablement haurem de fer parcs fotovoltaics de terra i parcs eòlics, i també diríem el poc potencial que tenim de parcs eòlics marins també els haurem de fer. Però tot això és el problema que tenim. El problema que tenim és una aturada sabent quin és l'objectiu que ens té atenallats. Ara, com resolem tot això? Com ho resolem? Doncs en primer lloc posar-nos tots al cap que hem de fer una cosa que és imprescindible: 1.000 megawatts cada any. Cada any han d'entrar al sistema 1.000 megawatts a Catalunya. I això, com que la xifra és fàcil de recordar, insistirem contínuament. Hem d'implantar 1.000 megawatts cada any amb energies renovables. Però hem de fer moltes més coses, diríem, al voltant de tot això. Hem d'augmentar aquesta col·laboració público-privada entre el món empresarial i el món públic, perquè sense això el camí no es pot fer. Necessitem no només que hi hagi lideratge empresarial, sinó que també que hi hagi lideratge públic. I això implica que la Generalitat faci uns deures importants, que s'ho cregui, i que faci els deures de forma transversal. No n'hi ha prou només amb una sola conselleria, perquè alguna cosa li hem d'explicar amb la conselleria de Territori, i alguna cosa li hem d'explicar a la conselleria d'Economia, i alguna cosa, com deia en Frank, li hem d'explicar a la conselleria d'Ensenyament. És a dir, el camí és completament transversal i, per tant, això demana que la Generalitat vegi la magnitud del problema i realment comenci a fer aquest camí de forma transversal. Hi haurà una cosa que ens ajudarà. La tecnologia, sabeu que hi ha la paradoxa de Jevons que diu que l'any 1865 ell va observar que com més eficient era la màquina de carbó, en lloc de consumir menys carbó, se'n consumia més, i aquesta és la paradoxa de Jevons, i això ho hem continuat fent amb els avions, amb els cotxes, i ho hem fet amb tot. Malgrat això, la tecnologia, si la conduïm bé, ens pot ajudar i realment ens pot conduir. I jo no estic convençut que ens conduirà, però ara l'hem de portar a dirigir, a reduir el consum de matèries primeres, no a augmentar el consum de matèries primeres, que és el que està fent avui la tecnologia. I tenim quatre tecnologies que són completament disruptores, que ens arrossegaran, o sigui que ens estiraran. Una és la de les renovables, de la fotovoltaica, l'eòlica i l'hidrogen i el gas renovable, que no se'n parla gaire. Tenim la mobilitat elèctrica o d'hidrogen, però la mobilitat final serà autònoma i de flota, el qual vol dir, i això implica que no tindrem cotxes privats, sinó que seran de flota. Una altra disrupció és la bomba de calor, que ens aporta una eficiència en l'acondicionament dels habitatges del 300 i el 400%. Això és una tecnologia disruptora que a sobre la podem produir, o sigui, la podem construir amb tecnologia a Catalunya. I després tenim l'última disrupció important que afecta el sector primari, que és la proteïna no animal, bé sigui vegetal o bé sigui de precisió, de fermentació de precisió. Aquestes quatre tecnologies ens arrossegaran, ens estiraran a tots a fer els deures, perquè és impossible frenar-les. Són tan grans, són tan disruptives que elles ens arrossegaran. El que passa que això té conseqüències. És a dir, la conseqüència és que si no fem els deures, totes aquestes disrupcions ens faran tancar una part del teixit econòmic, per exemple els cotxes, per exemple tota la petroquímica, per exemple part de la química del plàstic, per exemple el low cost. És a dir, hi ha tota una sèrie d'activitats que ens poden desaparèixer, que jo les avaluo amb 14.000 milions, i al costat hi ha unes altres activitats que poden néixer, que poden tenir un potencial de 19.000 milions o més. I al costat de tot hi ha que deixem d'importar, diríem, tot el combustible tan fòssil, i que és una xifra molt important.
Per tant, a veure, el repte hi és, la possibilitat de sortir-nos-en també hi és, l'únic problema és que no ens ho creiem. I, per tant, ens cal, diríem, visualitzar les pèrdues que tindrem fent aquesta transició, amb aquestes pèrdues que tenim en el món econòmic, i començar a visualitzar i començar a preveure les oportunitats que s'obriran, diríem, per corregir tot això. Torno a repetir que la tecnologia ens ajudarà, el que passa que, diríem, l'hem de conduir correctament perquè pugui fer tot això. És a dir, si perdem tota la petroquímica i tota aquesta química, diríem, del món del carboni, la podem substituir per una nova química a través de l'hidrogen, doncs haurem fet realment un guany impressionant. Però és que això ens arrossegarà a tot el teixit industrial. És a dir, les indústries no només hauran de canviar el procés, sinó que també hauran de canviar el producte perquè es pugui adaptar a un nou procés. I això no és fàcil d'aconseguir, això vol temps, i això vol introspecció, vol convèncer el client final que aquí tenim el gran problema, diríem, el relat de la societat, i vol fer tot aquest camí. Així, vista totes ben posades, n'hi ha unes que són molt difícils, n'hi ha altres que són molt fàcils, n'hi ha unes que són molt importants en quant a la magnitud i unes altres no tant. Per exemple, la rehabilitació dels habitatges és, entre cometes, una tasca fàcil, entre cometes, perquè la dificultat la té amb el finançament d'aquesta rehabilitació. Això exigeix tenir crèdits de 10 o 15 anys per a les famílies, que és d'una complexitat que encara no hem resolt. O sigui, la disrupció, fixeu-vos que no només serà tecnològica, sinó que també haurà de ser econòmica i segurament també haurà de ser social. Bé, tot això, diríem, ens porta a pensar que les dificultats que hi ha s'han de superar si tenim un relat que ens condueixi i si tenim un relat clar, si tenim un fil conductor que ens digui hem d'arribar fins aquí i hem d'anar superant tots els problemes que tenim en base a col·laboració público-privada i en base a enfortir el relat social. Les inversions que ha de fer Catalunya per fer tot això fins al 2050 s'estimen en 300.000 milions. Us recordo que el pressupost de la Generalitat és de 35.000. Per tant, és una tasca immensa, és una rebolcada per l'economia catalana impressionant. És a dir, pot fer que l'economia surti modernitzada o que en surti completament penalitzada. I hi ha coses difícils, o sigui, com invertim 90.000 milions en els habitatges de les famílies i amb el canvi del cotxe elèctric. Doncs és difícil, serà difícil, molt difícil, perquè això implica trobar solucions financeres per ajudar que sigui possible. La generació renovable és la més coneguda de totes, però la industrial i les infraestructures públiques no se'n parla gaire, però els carrils bici impliquen invertir 200 i escaig milions cada any. En Rodalies implica invertir-hi 600 milions cada any. En infraestructura, com hem parlat aquí abans, de connectivitat del cotxe, implica invertir una xifra important. En total, la Generalitat hauria de posar, com a mínim, al seu pressupost, una xifra de 2.000 milions anuals per fer aquest camí. I que jo sàpiga, em penso que mirant així, diríem, de forma transversal al pressupost, he vist que hi havia una xifra de 450 milions. Bé, els pròxims anys són claus. És a dir, aquest any 2022 no haurem posat gairebé res de renovable a la xarxa, no haurem fet els deures. I el 2023 o som capaços de fer un cop de puny a la taula o no tindrem res. Projectes hi són, però l'aturada del decret d'aquest any fa difícil, si continua tal com està el decret, fa difícil, com jo diria que impossible, que el 2023 tinguem una xifra raonable amb renovables i el 2024 igual. Per tant, o som capaços de fer creure, diríem, a l'administració que és urgent que l'any que ve hi hagin 1.000 megawatts i el 2024 1.000 megawatts més, o això no es farà. Podem ajudar a trobar solucions. Per exemple, si els parcs distribuïts, els petits parcs distribuïts pel territori, tenen dificultats per evacuar la seva energia a través de les xarxes de distribució
de mitja tensió, podem ajudar a que es creïn una nova xarxa elèctrica al voltant de les autopistes i de les autovies, diríem que possibiliti l'evacuació dels miniparcs. Amb això jo em penso que tots els empresaris estarem a favor d'ajudar l'administració que tot això es pugui fer. Però s'ha de voler fer i hem de continuar al mateix temps posant els 1.000 megawatts. La taxa CO2, em penso que la Mar en parlarà després, no m'estendré. La taxa CO2 és, al meu entendre, la clau en què això hagués sigut fàcil de fer si el debat l'haguéssim fet fa temps i si l'haguéssim estructurat bé. Avui em temo que arribem tard, amb un CO2 que ja està a 70 euros la tonelada i afectant el preu de l'electricitat de forma notable, em fa l'efecte que estem arribant una mica tard. Però hi hem de posar ordre, perquè és que si no la gent se'ns posarà de cul amb el procés. És a dir, si la gent comença a dir que viu malament per culpa que s'han apujat els preus, per culpa d'un debat mal fet i d'una redistribució de la taxa CO2 mal feta, tindrem un altre problema. Tindrem un problema social que encara serà més dur de resoldre. I aquí hi ha unes quantes llistes de les coses que hauria de fer l'administració. Algunes ja les hem dit, com el carril bici, com Rodalies, i d'altres que són importants, com per exemple prohibir el plàstic no reciclable, prohibir la publicitat de productes energivors, afectar el preu dels avions i rebaixar el preu dels trens, portar els trens a la logística, és a dir, en centres modals de logística. Bé, hi ha tota una sèrie d'accions que són del sector públic. El sector privat els podem suggerir, podem ajudar a que es facin, però són legislatives la majoria i són regulatòries. Per tant, això toca fer-ho a l'administració. I aquí tenim el problema. És a dir, fins que l'administració no vegi la magnitud d'això que acabo de dir, d'aquests 14.000 milions que podem perdre i dels 19.000 que podem guanyar, fins que no vegi la magnitud d'aquest problema, no avançarem. I em temo que ara no s'està veient aquesta magnitud. En resum, tenim un problema majúscul en portes, és a dir, un problema a l'economia, diríem, contractual, que s'hauria de resoldre amb més renovables, i tenim un problema estructural que ve de fa molts anys d'un bloqueig del desenvolupament renovable que per fer-ho ens cal força en els empresaris, com estem fent avui aquí, i col·laboració amb l'administració per ajudar a superar aquesta barrera. I això és tot. Aprofitant els 5 minuts que ens queden, Joan, voldria preguntar, és important, sabem i tu insisteixes, que és molt important el relat que arrossegui la societat, no? I alhora entenem que és important el lideratge de l'administració, però alhora estem en una contradicció a nivell català i a nivell mundial, que és la contradicció de que les administracions públiques són inestables, canvien i de vegades són febles. I això ho veiem a nivell català, a l'hora que ja s'han de fer uns consensos de qui sigui en cada moment per arribar a tenir una governança, sempre amb una visió a molt curt termini, en el millor dels casos a 3-4 anys, i això ho hem vist a nivell d'Espanya. Espanya va passar durant uns anys de ser vista a nivell mundial com a exemple de renovables fa una dècada i mitja, a posar l'impost del sol, que va frenar absolutament qualsevol desenvolupament durant anys. I ho hem vist a nivell dels Estats Units, on hem passat d'una administració Obama, que va tirar del carro com va poder, a una administració Trump, que va frenar el carro renovable i va accelerar el petrolier, i ara una administració Biden que intenta recuperar. Com trenquem aquestes inèrcies? Com aconseguim, a través del relat, potser, que les administracions que són per estructura, per com està dissenyat el sistema polític internacional, són fràgils, són inestables, són pendulars? Com trenquem aquest... Mira, et donaré una precisió que faig jo. Jo sempre havia pensat que el lideratge l'havia de portar l'administració, però ara ja he arribat a la conclusió que és impossible, en
part perquè per les coses que acabes de dir. Diríem, el món polític només mira 4 anys, no mira 10. Per tant, és molt difícil fer segons quines coses. I ara, en aquest moment, la meva percepció és que aquest lideratge l'agafarà el món empresarial. I per què ho veig així? Ho veig perquè en el meu cas particular, jo m'he dedicat els darrers anys a desenvolupar, diríem, productes amb baix contingut de CO2 i veig els problemes que hi ha perquè el nostre prototip de comprador ho entengui, no ho entén, la senyora Maria no entén això, en Marc sí, però jo com que això ho veig i em demano què hem de fer per fer saltar tot això, ara percebo una cosa que és molt potent. O sigui, fent tot aquest camí, jo em vaig preguntar, home, els meus competidors, tots els líders del meu sector, tots han fet ja el càlcul de la seva petjada de CO2. Fa com 10 anys que el tenen fet aquest càlcul. I sempre em preguntava, i per què no ho posen en el producte? Doncs perquè allò no donava valor. O sigui, en aquell moment, posar el contingut de CO2 del producte, allò no donava valor. I ara estic veient com els grans players estan tots fent grans projectes per reduir el CO2. Grans, Grans vol dir, diríem, producció de biogàs, diríem, o producció de gas sintètica amb una altra. O sigui, estic veient grans moviments. Què vol dir? Que quan hagin fet això, posaran el valor en el producte. I en aquest moment sí que estem creant relat. O sigui, en el moment que totes les grans empreses i les petites estiguem totes dient que aquest producte, veu, és diferent d'aquest d'aquí perquè té menys CO2, en aquest moment estem engegant el relat. Paral·lelament a tot això, s'estan engegant tota una sèrie de certificacions que ajuden a que això sigui així. Per exemple, nosaltres teníem certificació EcoVadis fins fa poc, ara tenim una nova certificació que es diu B Corp, i jo ja estic veient que aquesta certificació B Corp està obrint moltes portes, o sigui, està posicionant part del mercat. Per tant, si el mercat fa bé les coses, si les fa bé, si posa l'objectiu que toca, en farem a via. I el relat vindrà solet. I l'administració haurà de seguir. Ja en farem molt que ens vagi traient barreres i entrebancs perquè puguem invertir. Però ara ja començo a pensar que el lideratge vindrà pel món empresarial. Molt bé, doncs Joan Vila, moltes gràcies per la seva contribució a aquesta jornada.